Hola a tothom, aquest és un vídeo que vull dedicar de forma molt especial a la sala. Sabeu que a Sabadell tenim coses molt importants i una de les que ens fa estar més orgullosos és tenir un grup com la sala que ens fa activitats culturals pels més petits de casa. Aquest any sabem que és un any molt difícil per la cultura, també és un any molt difícil per fer el festival que feu cada any des de la sala, el festival més petit de tots. Però jo des d'aquí, les primeres paraules que us volia llançar eren paraules d'admiració i d'agraïment absolut, perquè esteu resistint, perquè esteu persistint i sobretot perquè no us esteu desanimant. I malgrat totes les dificultats, aquest any continuarem tenint doncs, el festival més petit de tots. M'agrada molt una frase que feu servir, que és que ara que estan tan de moda això de les vacunes per la Covid, vosaltres també heu decidit vacunar. I en aquest cas vacunar els nostres infants amb una vacuna que és de les millors que podem tenir, que és la vacuna de la cultura. Realment perquè des de ben petits puguin disfrutar doncs, de les arts escèniques a la nostra ciutat i al final ser més lliures. Des d'aquí les meves felicitacions, que tingueu una molt bona jornada dels més petits de tots i un cop més moltes gràcies per estar a la nostra ciutat i per ajudar-nos a fer-la cada dia una mica més gran.